m'ha semblat que el cim de la Mola és un bon lloc per fer balanç de l'any que ja s'acaba i per contemplar la nostra ciutat en perspectiva. Aquesta és una muntanya molt estimada pels terrassencs i les terrassenques. És el símbol més important del nostre patrimoni natural i en el 2014 es compleix precisament el primer mil·lenari del document fundacional del monestir, signat pel Comte de Barcelona Ramon Borrell. Per això crec que és un bon lloc per pensar en Terrassa i en Catalunya, en nosaltres i la nostra gent, en el que hem fet en el 2013 i el que volem fer l'any que ve. Les festes de Nadal i d'any nou ens conviden a l'alegria, a passar-ho bé amb la gent que més estimem. Són festes que ens fan somiar amb una vida millor, amb bons desitjos. És així com hauria de ser per tothom, però el cert és que hi ha molta, massa gent que ho està passant malament. Penso en les persones i famílies que han perdut el seu pis o que lluiten desesperadament perquè una hipoteca no arruïni tot el seu futur. Penso en les persones sense sostre, en els infants que no poden menjar com necessiten, en tota la gent en atur, en els joves que no troben feina, en els malalts que reclamen una millor sanitat a la gent gran que pateix per les pensions i que manté els seus fills i els seus nets. També penso en la gent que té idees i projectes d'empresa, en les persones emprenedores que no troben crèdit, en els empresaris i empresàries que lluiten aferrissadament per tirar endavant el seu negoci, en la gent que té feina però cobra un sou ínfim, en els treballadors i treballadores que tenen por de perdre el seu lloc de treball. Són dies per viure amb alegria i conviure, però això no significa oblidar la realitat, ni tampoc resignar-nos. Les coses poden canviar, poden ser molt millors. Només depèn de cadascú de nosaltres, de si estem disposats a lluitar per canviar les coses. No hi ha cap poder en una democràcia que pugui aturar la voluntat de la majoria d'una societat. Ni els poders financers ni les forces ocultes que ens estan imposant mesures i reformes que van contra el benestar, contra la igualtat i contra la justícia social. Jo estic convençut que el 2014 començarem a trobar el camí per defensar els interessos de la immensa majoria ja és hora de deixar enrere la por i la resignació i afrontar amb esperança el nou any. A Terrassa, el 2013 ha estat un any difícil. També ho ha estat a la resta de Catalunya i d'Espanya. Hi ha qui diu que comencen a notar-se indicis de recuperació econòmica, però si són de veritat, no arriben encara a les persones i a les famílies. Tanmateix, estem aconseguint resistir la crisi i les reformes antisocials. L'Ajuntament, les entitats solidàries les persones generoses i compromeses hem sumat forces per donar suport a qui més ho necessita, a través dels serveis socials, de la recollida d'aliments o de les campanyes solidàries. Aquest any 2013 hem aconseguit també preservar a Terrassa l'educació com a prioritat i hem forjat un gran pacte per l'ocupació i per la reactivació econòmica a través de la innovació de la ciència i la tecnologia. Ha estat un any difícil, però hem aguantat i hem posat les bases del futur tot i les dificultats i incerteses. No és un mal balanç, encara que ens agradaria que fos molt millor. Pel futur, tenim en marxa alguns projectes molt estimulants. Per exemple, el metro de Terrassa, que el govern català ens ha promès que estarà enllestit a finals del 2014. Els programes d'habitatge social, que ens han de garantir el dret a l'habitatge a tots els terrassencs i terrassenques. O l'esponjament de Can Anglada, amb el derrocament del primer bloc de pisos al llarg del mes de gener. O el procés participatiu de l'Aura Terrassa, que confiem que ens condueixi a un pacte de ciutat o els urbans, el projecte d'estalvi energètic i l'anella verda, o l'impuls i reactivació de nous espais urbans com poden ser el Vapor Gran i la Rambla d'Ègara, el suport als emprenedors i emprenedores i el comerç de proximitat. I em podria esmentar molts més, però ara no és el moment de fer una llarga llista. El que m'interessa més és remarcar que tenim projectes, i tenir projectes vol dir que tenim futur, que no estem bloquejats, que volem i podem anar endavant. El 2014 segur que anirem endavant, a Terrassa mantindrem com a prioritats el benestar social, l'educació, la lluita contra l'atur i la reactivació econòmica, però sobretot també la neteja i el manteniment de la ciutat. Farem un esforç important per millorar les inversions en la neteja, però també demanem als ciutadans i ciutadanes que facin un esforç per mantenir la ciutat neta. Lluitarem per mantenir cohesionada la ciutat, per no deixar ningú abandonat a la seva sort, per ser la ciutat de les persones, de totes les persones, sense excepció. I ho farem amb esperança i esperança i amb optimisme. Serem realistes, clar que sí, però també ambiciosos i valents. I ens en sortirem. Tenim la força per tirar endavant si sabem sumar les forces a cadascú. Ho hem fet en molts moments difícils i ara ho tornarem a fer. Terrassa és la suma de totes i tots nosaltres, de tots els somnis, necessitats i inquietuds. I el 2014 farem molts passos endavant per construir la ciutat que volem, la millor terrassa que estigui a les nostres mans construir. El nostre país viu i viurà moments complicats, des d'aquí, des de Sant Llorenç, es veu una gran part de Catalunya, el paisatge d'un país que ha de fer front a un repte històric. Més enllà de les opinions i desitjos de cadascú, hem de ser capaços de fer les coses ben fetes, amb serenitat, amb respecte, amb diàleg i amb una convivència impecable. Totes les veus han de ser escoltades perquè entre tots i totes decidim el futur que volem. Un futur de tothom i per tothom. Un futur a favor de tots i totes i que mai, mai, no sigui contra ningú ni contra res. Aquests són els millors desitjos pel nou any. Llibertat, convivència, justícia, respecte, pau i solidaritat, dignitat i decència, honestedat i transparència. Són desitjos i valors que ens han de permetre construir una ciutat i un futur millor i fer que les nostres vides estiguin a l'alçada del que somiem. Us desitjo unes molt bones festes de Nadal i que el 2014 sigui, sens dubte, un millor any que el que hem deixat enrere. Bon Nadal i bon any nou.